A, B, C, D, E, F, G, aquí J, K, L, M, N, O, P, Q R, S, T, V, baixa, W X, Y, Z. A, B, C, D, F, G, aquí J,
tan sentida l'elegia que van marxar les lletres. Van marxar les lletres del gel i se'n van anar al cel. Això ha sonat molt poètic, I saps què passa quan et mors després d'haver fet coses importants a la Terra? Et comencen a fer elegies, lloances, himnes, poemes, cançons, pel·lis, tatuatges. Saps a qui li faria jo una elegia? A Piazzolla. No. A Messi. No, dona, no. A l'Iniesta. No. A la lletra li faria una elegia. A la lletra. D'òptica i no pas de temàtica, diu Joan Brossa. I què vol dir canviar d'òptica? Et mires les coses d'una manera diferent, determinada, i patapam! Allò que mires esdevé poesia. Poesia patapam! Ada patapam! Un moment! He sentit un soroll. Amaguem-nos! Si ens descobreixen, ens faran fora! Ens quedarem tancades fins dilluns? Quin dia som avui? Oh, no podrem sortir! Ens trobaran a faltar! Els pares patiran. Ens expulsaran! I què menjarem? Ningú menja de la poesia. Va, dona, va! Sempre amb aquestes frases fetes. Necessites electrocutar-te! Que mogueu els dits, tot això amb els guants posats, els dits quart i cinquè han de baixar-se, el dors de la mà estarà inclinat i aixecats els dits segon i tercer, ja només falta que mogueu els dits, tot això amb els guants posats. Tori, teri, cateri, matalaveri, beri, virom, compta'ls bé, que 12 són. Unidori, teri, cateri, matalaveri, beri, virom, compta'ls bé, que 12 són.
Thank you.